Sovint, quan hem de cuidar una persona amb dependència, ens fixem en el seu estat actual, en les seves necessitats. No ho fem pas per malícia. Senzillament, és més fàcil respondre la pregunta «Què puc fer?» que parar-se a valorar què pot fer l'altre. A vegades, i pensant sempre en el seu bé, prenem decisions que tenen conseqüències negatives per a la persona. Un exemple. Anar a comprar nosaltres sols serà més ràpid, sí, però afavorirà l'aïllament de la persona i a la llarga no voldrà sortir perquè els sorolls i el carrer l'atabalaran. No sortir al carrer, de retruc, li donarà poques hores d'exposició al sol i una possible pèrdua de vitamina D. No ho havíem pensat, senzillament passa, perquè els humans som complexes i aquesta visió holística que diu que som una part biològica, una part emocional i una altra social, ens ho sabem pels llibres, però no som conscients del que realment ens afecta. Hem d'evitar l'aïllament i per això tenim diferents estratègies, però cap d'elles és més eficient que la sinceritat. Recordem, les persones amb dependència rarament arriben així d'un dia per l'altre. Darrere seu hi ha tota una trajectòria vital, un seguit d'experiències que hem de valorar i, en la mesura del possible, respectar. Cal parlar amb ells, fer-los propostes que els resultin interessants i possibles i deixar-los triar quina és més factible. Tornem a l'exemple de les compres. Certament, és possible que tinguem una manca de temps i no puguem anar a les diferents botigues de barri que anava la persona. Però i si en triem una? Podem anar a comprar el pa i fer un cafè al forn a prop de casa? Podem acordar amb la perruquera o el barber d'anar al lloc amb cops de que vinguin ells? Anar a la botiga on comprem el pernil dolç, encara que haguem de fer molta cua? Passar per la farmàcia per recollir els medicaments, per exemple. Veieu per on vaig? Fem una volta més al tema. Quantes vegades he vist persones grans que surten a passejar amb algú? Això està molt bé. El que falla, però, és que ens seiem en un banc, comencem a mirar el mòbil i la nostra conversa es redueix en un «quin airet, quin solet més bo que fa avui». En la mesura del possible, hem de fomentar les sortides de qualitat. Saludar les veïnes, passar pel casal, anar a mirar revistes a la biblioteca, localitzar alguna altra persona en la mateixa situació. Sortir al carrer no té valor per si sol. Els humans som éssers socials i ens cal l'intercanvi entre nosaltres, el feedback bàsic en comunicació i que és el que posa en funcionament les neurones i propicia les sinapsis i el flux de neuroreguladors. A vegades, quan la persona té un principi de demència, però continua valent-se per si mateixa, expandeix les seves relacions socials i corre el risc que terceres persones se n'aprofitin. Aquesta és una de les grans preocupacions de les famílies, ja que malauradament ho hem vist molt sovint. Les persones vulnerables no sempre són conscients de les males intencions d'altres i el seu esperit i la voluntat de voler ser independents pot posar-los en perill. Tot i que es tracta de persones amb l'autonomia preservada, que fan i desfan al seu gust, sempre és recomanable afavorir i fomentar l'assistència a entorns saludables i segurs. Casals, centres cívics o els seus jocs habituals, evitant els espais nous, però sobretot evitant entrar en conflicte amb la persona. No vull acabar sense explicar-vos una iniciativa europea que trobo molt interessant. Les ciutats amigables amb la gent gran. Tendim a envellir. Cada cop són poblacions més i més envellides. Per això s'està fomentant que els espais siguin més sensibles amb aquest tema. Les ciutats amigables fomenten que els comerços tinguin cadires per seure i que els preus i els cartells estiguin amb lletra més gran, per exemple. Són petites iniciatives que no impliquen cap gran inversió, però que tenen un impacte molt positiu en les persones. Podem fer peticions a través dels fulls de suggeriments dels supermercats,
les seves pàgines web o, si és el cas, parlant directament amb el botiguer. En resum, hem d'evitar l'aïllament de la persona amb dependència, fomentant les seves sortides. Aquestes sortides han de ser significatives. Han de tenir algun tipus d'interacció amb el medi, l'entorn i aquells que l'envolten. I recordar que dependència i pressa sovint no són bons amics.